Bé, ens hem canviat d'espai, no estem gaire lluny d'allà on érem. Aquest és el famós i conegut Parc Balmes. Estem a 50 metres de la Biblioteca Pilarín Vallès. Estem a uns 100 metres de la Catedral de Vic. Estem a 25 metres de la Casa Sacerdotal, la residència de tots els mossens i capellans que ja estan jubilats. Ara aquí fots un supermercat i ja no necessites res més. Ja quasi bé, abans, em sembla, no, hi ha una escola, escolta, l'escola Vic, també. Aquí. Abans era un pàrquing, això, per anar al cafè de la Terra. Això era un pàrquing per anar al cafè de l'Orfeó, que també el tenim aquí a 50 metres. Encara existeix el bar aquest, el cafè de l'Orfeó? Sí, tant, i tant. Sí, sí, treballen. Però s'ha d'escometre per darrere, ara, això? S'ha d'anar pel carrer, sí. Per aquell túnel, per aquell túnel. Per aquell túnel, correcte. I ara, no sé ni si hi ha zona d'aparcament o no, allà. Allà és fatal, però jo diria que està molt malament. Està molt malament tot. Bueno, Vic, últimament, déu-n'hi-do el trànsit, el caos que hi ha. I... Sí, només a Vic, en lloc més. Bueno, sí, jo, sí, sí. Perquè és el lloc on venia més, ara ja quasi bé ni això. És el que diuen que l'univers s'expandeix, però els llocs de pàrquing no s'expandeix, es deu expandir cap a una altra banda. Sí. Que sí? I els pocs que hi ha, a més, són de pagament. Tu, què tal el Balmes aquest? És el mateix que el carrer Balmes de Barcelona? No crec. No ho sé. No ho sé, que passa... aquí és el parc Jaume Balmes, però, a veure, és clar que pot ser, clar, Barcelona és... El carrer Balmes podria ser el carrer d'en Jaume Balmes, sí, podria ser. Passa que jo no en tinc ni idea, la veritat. No, el que passa és que a vegades passa, per exemple, l'Strauss, hi ha el Johann Strauss, sí. Hi ha el Richard Strauss... I que diuen només l'Strauss. Hi ha el Levi Strauss, que és el dels texans. I d'en Balmes també hi ha d'haver un pilot. Suposo, clar, no sé sí, jo. O sigui, clar, els carrers Verdaguer, que són els carrers d'en Jacint. Home, aquest sí, no? Sí? Home. Encara que no digui Jacint, són carrer... Home, sí? coneixes algun altre? No. Jo no. Bueno, de Verdaguer se'n conec molts. Bueno, Línia Blava, Verdaguer, també. Saps que parlava abans Pep Ventura? Línia Blava, Verdaguer. Veus? És del mossèn Cinto. Mossèn Cinto. A Folgueroles i al carrer és Jacint Verdaguer o no? Home, si no és a Folgueroles, no ho sé, no tinc ni idea, però si no hi és... Tu te'n fots. Un dia vaig a un poble que no hi havia el carrer Major, eh? Quasi és increïble. Aquí hi ha el carrer Major? Aquí el carrer Major, no. Veus? Cuidado, hi ha carrer Major aquí a Vic, Veguer? Ah, sí? Veus, clar. Ah, la Guixa, el carrer Major de la Guixa. Ah, veus? Però la Guixa és de Vic. Però els de la Guixa què en pensarien d'això? Ah, no sé, els de la Guixa no volen ser de Vic, em sembla. Per això, vull dir, clar, sí, no. Ja hi som, veus? Ja hi som. Potser que els hi preguntem als de la Guixa. Són fora, la Guixa. Els de la Guixa? N'hi ha que diuen són fora, són fora. Ah, vale. I la Guixa, sí. Però són fora de Vic, els de la Guixa. Ells sí, per ells són fora de Vic. Ells voldrien ser... Que és com un districte de Vic, això, diguéssim. Sí, una mica com la Serra de Sant Ferm, que també està una mica apartat, tot i que s'ha anat ajuntant, però vull dir, la Serra de Sant Ferm quedava a part. Ara també. Serra de Sant Ferm, la Mollà hi ha unes noies molt maques que es diuen Serra de Sant Ferm, eh? Sí? M'he fet pensar, sí. No crec que tinguin res a veure amb el barri de la Serra de Sant Ferm. No. Aquestes deu ser tot enganxat. Sí, exacte, sí. I aquí Vic és Serra de Sant Ferm. O sigui, en castellà seria Sierra de Sant... Ferrado. Ah, no, Ferm. Ferm, no, Ferm. No, Sant Ferm. De... Ferm és fermesa, no? Sí, és... m'entente... Hòstia, no existeix. Ara pla. No existeix. Ara pla. De saps què? Això de fermesa, saps què és? Fa la feta que és l'eufemisme aquell dels perdedors, que estem acostumats nosaltres. Mm? Allò de ho tornarem a fer. Saps aquests eslògans que dius, què tornarem a fer? Jo ja ho he avorrit, això, ho tornarem a fer. Quan diuen ho tornarem a fer, què? Què és el que tornem a fer? Però bueno, Sebastià, no desesperis, mantén-te ferm. Sí? Mantens o no? Sí. Mantén-te ferm vol dir, fes veure que no passa res. Que no passa res, exacte. Sí. Mantén-te ferm. Ho tornarem a fer. Sí. El ridícul. Només recordem dates, sempre recordem... Per què sempre recordem coses que no ens han anat mai gaire bé? Celebrem l'11 de setembre, que no sé què va passar, però tampoc... Ja podem recordar que ens hagi anat bé. L'1 d'octubre, tampoc, sí. L'1 d'octubre, bé, recordem aquestes dates, sí, fa gràcia. No ho sé. Sí, no ho sé. Ferm, mantente... Firme. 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 Con firmeza, exacte. Firmeza. Però és un concepte... La Sierra de Firmeza. De Santa Firmeza. No, de Santo Firme. De Santo Firme. La firmesa és una cosa, firme, Sant Ferms... Té connotacions castrenses, una mica, això de la firmeza. Mantenernos con firmeza en el frente, que sí? ¿De dónde eres, chaval? De Torelló. En Torelló soy dos cosas, maricones y vacas, y no veo los corres por ningún lado. Jo que clar, jo, quan venia aquí a col·legi, estudiava francès, estudiava llatí i espanyol. Català, no hi era el català. Ho parles prou bé, per això. I la meva escriptura era...
de la quera. I ara... Quan tu estudiaves encara es feia amb un martell i una escarpa? Sí. Ara, després de, bueno, 40 anys llargs, la meva mare fa uns dies em va donar un plec de cartes, les que jo escrivia... Des de l'Emili. Des de l'Emili. I et juro que quedo... És que hasta em fot pena, a vegades, de lo malament que escrivia el català. Com vas fer l'Emili, Cartago? A Corunya. Ah, a la Corunya. 3 mesos a Pontevedra i 12 a la Corunya. Mm-hmm. Doncs de lo malament que escrivia el català. És molt gros. Ara també l'escric malament, però hosti, no, no, però... he millorat un mil per mil. I tant. Però és molt gros, I a base de fer tele i veure Cairons i en aprens també. Sí, i vas fixant, també. Sí, sí, sí. Jo he pres a base de llegir, a base d'escriure i a base de fer-ho, exacte, no, exacte. De cursets, jo no he fet cap curset mai de català. No. I la veritat és que poques faltes faig, ja en faig, Tens bastant bon accent, per això. Però, sí, accent de roda. Va, jo me'n vaig, tu. Bueno, doncs va, escolta, deixem-ho aquí, ja... He fet una volta com la pantera depressiva. Saps les panteres depressives del zoo que foten així?